Buenos días, distinguidas autoridades, jefes de servicios y técnicos de la Dirección General de Cultura y Patrimonio, directores y equipos de los museos y colecciones museográficas permanentes de la Comunidad Valenciana, profesionales y personas interesadas en el ámbito del patrimonio. Estoy aquí en representación de José Antonio López Mira, Josan, que lo conocemos todos, jefe del Servicio Territorial de Cultura y Deporte de Alicante, de la Consellería de Educación, Cultura y Deporte, quien, por un problema técnico en su vehículo, no ha podido realizar esta presentación, por lo que me ha pedido que le disculpe y que les haga llegar estas palabras que había preparado para esta presentación. Leo así literalmente: estimados asistentes, gracias por acudir a estas quintas jornadas que se centran en un tema tan actual e importante como son los museos territoriales, els museus territorials, lema del presente encuentro. Es decir, se hablará del concepto más actual de lo que debe de ser un museo y hacia dónde debemos encaminarnos. El museo no es solo aquello que se expone dentro del edificio que los aloja. Es mucho más que un espacio donde hay salas y vitrinas con piezas y objetos de diversa índole. Hay que entenderlo como un punto de salida del visitante hacia unas hipotéticas salas externas al aire libre, donde intrincarse con todo el centro urbano donde se sitúa, en muchos casos dentro del propio núcleo histórico de la población, y ampliándose incluso a otros lugares y espacios interesantes desde el punto de vista medioambiental, paisajístico y cultural del término municipal. Además, también se trata en estas jornadas de la propia gestión de los museos, porque no podemos ni debemos olvidar que son el punto de referencia al que acudir cuando hablamos del estudio, la conservación y la divulgación del patrimonio cultural vinculado a su ámbito territorial, bien sea municipal o provincial. El hecho de estar aquí nos llena de satisfacción por todo aquello que supone la realización de estas jornadas, y más en las circunstancias tan difíciles a las cuales nos está obligando la situación actual sanitaria, en la que la COVID amenaza el normal desarrollo de las actividades diarias. Pero, a pesar de todo, las quintas jornadas se han convertido en una realidad. Aquí estamos. La necesidad de una formación especializada y continua para los equipos de los museos y de las colecciones museográficas permanentes se ha sentado después de 5 años de andadura recorriendo las provincias y los municipios, buscando la vertebración del territorio. La primera se realizaron en Burriana, en el año 2016. Se continuaron al año siguiente en Alfaz del Pi. En 2018 le tocó el turno a Chelva y Arias de los Olmos. El año pasado estuvimos en Alcora y este año en Petrer. Y me consta que las sextas jornadas que se harán en la provincia de Valencia ya se están preparando. Este año le corresponde el turno a la provincia de Alicante y se miró hacia las comarcas del sur de la Comunidad Valenciana, ya que podemos decir que son los referentes, que son un referente a la gestión del patrimonio cultural y, en concreto, en los ámbitos de los museos y colecciones museográficas permanentes, como veremos en el día de hoy. Las jornadas que estamos abriendo se han estructurado del siguiente modo. Una primera sesión teórica, la de hoy viernes, dividida en mañana y tarde, en la que se expondrán 2 ponencias, 12 comunicaciones y una mesa redonda. En la mañana corresponde al bloque temático de la gestión de los museos y la tarde al bloque de los museos territoriales, en la que se incluye la mesa redonda de los museos provinciales y su vinculación con el patrimonio cultural de los municipios. Y mañana sábado, por la mañana, se realizará la sesión práctica donde se visitará el Museo Arqueológico y Etnológico Dámaso Navarro y seguirá la ruta por el centro histórico y los monumentos de Petrer, ejemplificando el tema del territorio y la interpretación del patrimonio. En momentos como este debemos de reconocer todo el trabajo que ha costado prepararlas, más incluso del que habíamos deseado, y por eso no puedo dejar de mencionar a las siguientes entidades y personas que han participado en su preparación. En primer lugar, al Ayuntamiento de Petrer, representado en la mesa por su alcaldesa, Irene Navarro, y añadiendo también un reconocimiento especial y público a Fernando Portillo, concejal de Cultura y Patrimonio, por su constante impulso y dedicación en todos los ámbitos culturales. A la Dirección General de Cultura y Patrimonio, representada por Antonio Bravo, subdirector general del Patrimonio Cultural y Museos,
por las jefas de servicio de Patrimonio Cultural y Museos, los jefes de servicios territoriales de Valencia y Castellón, la jefa de la sección de Arqueología y las 2 técnicas de museos. Al personal técnico y administrativo del Servicio Territorial de Cultura y Deporte de Alicante, a Chimo, a Luis Pablo y Alfredo, y, como no, al personal técnico del Ayuntamiento de Petrer, incluyendo la sede universitaria de la Universidad de Alicante, y especialmente al equipo del Museo Damaso Navarro, que dirige Fernando Tendero, el que les habla. Sin más, paso a dar la palabra a Antonio Bravo, subdirector general de Patrimonio Cultural y Museos, y a Irene Navarro, alcaldesa presidenta de Petrer, que serán los encargados de inaugurar las jornadas. Subdirector general, cuando guste, y muchas gracias. Bé, bon dia. Moltes gràcies per la invitació i per l'esforç organitzatiu. Ja s'ha encarregat de dir Josan el llistat, però especialment a l'Ajuntament de Petrer, al museu i als companys de la Direcció Territorial d'Alacant per l'esforç que han fet. Començaré la meva intervenció tal com comencem últimament les intervencions a la Direcció General, i és desitjant-vos que es trobeu bé de salut i d'ànims. M'aneu a permetre que faig una intervenció, no sé si atípica. Jo soc un tècnic i més que una inauguració m'agradaria fer una reflexió o potser una divagació sobre el patrimoni en base a una definició de caràcter poètico-literari d'un fet que va passar a Espanya als anys 60-70. Vull pensar que un subdirector, un tècnic, un director de museu de 40 anys parlarà de la pandèmia dels anys 2020 i parlarà dels efectes que ha tingut sobre la vida i sobre el patrimoni. La idea no és meua, és de Pasolini, és un autor italià que va publicar en la dècada dels 70 un article que seria l'article de les lluernes, de les luciérnagas. Fa 40 anys, degut a la contaminació de l'aire i sobretot del camp, començaren a desaparèixer les lluernes. Jo crec que la gent de la meva edat sap perfectament quins són estos bitxos. El fenomen va ser fulminant i fulgurant. Uns anys després, pocs, no hi havia lluernes. Amb la desaparició de les lluernes, degut a la contaminació de l'aire i sobretot del camp, començaren a desaparèixer pràcticament tota la vida animal que hi havia als nostres camps. Desaparegueren també, junt amb les lluernes, moltes coses. Desaparegueren uns valors d'un vell món agrícola i paleocapitalista. Desaparegueren uns valors perquè ja no servien o sobrevisqueren d'una manera marginal i foren substituïts per valors d'un nou tipus de civilització que se pot dir de masses, hedonista, capitalista. Va ser una autèntica revolució. En pocs anys tot el centre-sud espanyol es va convertir en degenerat, ridícul i monstruós. No són paraules fortes per a la gent que tingui la meva edat i són fruit d'aquella emigració. Són els anys de l'Espanya d'eixida de l'autarquia, del desenvolupisme, els anys dels governs de l'Opus. Fixeu-se que ni tan sols estic parlant de bo o de mal govern. Senzillament les coses es feren de la pitjor manera possible. Va haver enormes desplaçaments de grans masses del camp a la ciutat amb efectes devastadors tant sobre el camp com sobre la ciutat. S'abandonaren els pobles i les vivendes construïdes en les ciutats són una autèntica vergonya. D'aquelles construccions i d'aquelles vergonyes venen molts dels problemes que estan causant en aquest moment, per exemple, la pandèmia a la perifèria de les ciutats i en els nivells d'incidència que tenen en determinats llocs i no en altres. I de la pitjor manera possible, dic, perquè dona la sensació de que les persones que decidiren la política, que en definitiva és la nostra vida, en aquell moment no sapigueren res o s'humilaren no saber res de la desaparició de les lluernes, com si no entengueren que cap dels efectes humans, culturals o patrimonials tenien un fenomen com aquest, els efectes que tenia sobre tot aquest tipus de qüestions, dic, humanes, culturals o patrimonials, com si no fos un assumpte d'ells. I això és un fet absolutament escandalós. On pretenc arribar amb tot això? Mireu, el patrimoni és un assumpte humà, exclusiva i absolutament humà. I són els éssers humans els que, amb les seues polítiques, determinen allò que és o no és patrimoni, allò que es pretén o es vol conservar mitjançant instruments polítics, instruments pressupostaris, instruments fiscals, instruments regulatoris de l'activitat comercial. Aquesta és la manera de defensar el patrimoni.
I aquest plantejament ens porta un parell de conclusions sobre models i percepció dels museus, sobre la gestió dels museus, que en definitiva forma part també de les jornades. La primera conclusió és que no és lícit fer-nos il·lusions sobre criteris intemporals i universals amb les quals mesurar ni el patrimoni ni les obres d'art. I la segona, i usaré dues metàfores per explicar-me, i probablement la gent que esteu directament als museus ho entendreu perfectament, és que totes les opinions sobre museus es basen en dos enfocaments. A un costat, Mary Poppins és una manera de definir com qualsevol altra, obstinats a transmetre quan parlem de museus, que són institucions que fan l'efecte que suren en l'esfera de les idees, en el cel eteri de l'extracció filosòfica. A l'altra, els Cassandres, obstinats en dir que els museus només contenen art mort, que la cultura i l'art són elitistes, que són fiscalment regressius. I al mig està la tossuda realitat. Els museus estan fets de realitat i no hi ha res més interdisciplinari que la realitat. Com qualsevol institució, els museus estan obligats a decidir entre prioritats i quan es decideix entre prioritats cal considerar més d'una mena de cost. Cal mirar els costos socials, ambientals, humans, estètics, culturals, a més dels econòmics. També els costos d'oportunitat, allò que deixem de fer quan ens equivoquem en una decisió. Mireu si és tossuda la realitat, que en els primers dies del confinament jo us vaig viure com la majoria dels que estem així des de casa. El 14 de març ens enviaren a casa a tots els funcionaris perquè era el que calia fer. Però als museus es quedaren dones de neteja i servei de vigilància. Només es quedaren ells i gràcies a ells, el 18 de maig, en el nostre cas, cada un té la seva data, tornaren a obrir els museus. Mireu si és tossuda la realitat. No estàvem els gerents, els conservadors, els restauradors, i no estic llevant importància a res, però foren ells qui mantingueren els museus. Si m'ho permeteu, vos contaré una anècdota que sempre que puc la conte perquè em sembla terrorífica. Cap al 20 de març, a mi me telefonaven els guàrdies d'un museu important a València que va tindre un parell de casos positius. Clar, estem parlant d'un moment en què hi havia 900 morts al dia i la situació era aterradora. Tan aterradora que els guàrdies, cada vegada que tenien que entrar, havien detectat que el positiu s'havia donat en el mòdul de control, que és el centre vital del museu. Me demanaven autorització per entrar a les 2, a les 3, a les 4 i a les 5 de la matinada. Cada vegada que entrava uno em demanaven autorització per entrar perquè no tenien capacitat ni per a netejar el mòdul de control. Què fèrem? Fèrem una cosa que ara es pot dir. Els guàrdies no entraren al mòdul de control. Només es fixaven que quan hi havia un soroll, una alarma, tractaven d'anar allà on estava. Però realment el museu va quedar sense els mecanismes tecnològics que permetien la seva vigilància, però hi havia persones que permetien que el museu s'obrís el 18 de maig en perfectes condicions climàtiques, ambientals i de seguretat. Estàvem parlant també, i parlant dels cels eteris, la necessitat de dotar-nos d'instruments, i parla en concret dels catàlegs que estàvem parlant fa un moment en l'alcaldessa, i crec que Luis Pablo ara també ens donarà un bany de realitat de la situació dels nostres museus en el magnífic treball que han preparat. Mireu, John Maynard Keynes, jo soc economista i cadascú té que tirar cap a on el vent li bufa. El genial economista va parlar de l'escandalós despilfarro d'un sistema econòmic incapaç d'apreciar l'art i la bellesa. En un discurs fet davant del govern irlandès el 1933, va instar a polítics i economistes a elevar les seues ambicions i invertir diners en bellesa, directament en bellesa. Es lamentava que amb els diners i els subsidis que s'havien donat després de la Guerra Mundial haveren pogut convertir les nostres ciutats en les més grandioses construccions de la humanitat. La bellesa i l'èxit econòmic, diguen el que diguen, no estan renyits. De fet, els llocs més pròspers de la Terra són en la seva majoria vells. I si no ho són, prompte deixaran de ser pròspers. Les persones busquen viure i invertir en llocs que els facin sentir bé. Encara succeeix en països com Itàlia, com Espanya o com allò que genèricament denominem el sud, que la gent de totes les edats i al carrer al capvespre a passejar sense cap finalitat. Però aquest fet, juntament amb l'increment del temps lliure, ha portat a que es recuperen festes i celebracions mig oblidades i que s'inventen unes altres per a commemorar i celebrar multitud de coses, esdeveniments mundials, personals, canvis d'estació, d'història local.
El renaixer de les economies locals, i acaba ja, amb les seues idiosincràsies ha donat més caràcter a les regions i als pobles, i això, precisament això, és el que fa interessant viatjar pels voltants de les ciutats per a visitar festivals, cinemes, teatres i museus, especialment museus. Moltes gràcies i acabaré com he començat, desitjant-vos salut i ànims. Moltes gràcies. Buenos días a todas y a todos. Bienvenido Antonio Vicente Bravo, subdirector general de Patrimonio Cultural y Museos de la Generalitat Valenciana. Muchísimas gracias por la presencia, porque somos totalmente conscientes y conocedores de las agendas tan complicadas que tenéis en la Consellería, así que gracias de corazón. Buenos días y bienvenido Fernando Portillo, concejal de Cultura, Fernando Tendero, director del Museo Dámaso Navarro, concejales y concejalas de la Corporación Municipal. Bienvenidos los más de 120 participantes que habéis querido acompañarnos en estas quintas jornadas de museos y colecciones museográficas permanentes de la Comunidad Valenciana. Yo solamente tengo palabras de agradecimiento para todas las personas que han trabajado intensamente durante todo este tiempo y han hecho posible la realidad que estamos comenzando a vivir en esta mañana. Y yo como alcaldesa de Petrer y como vecina de Petrer, hoy siento una doble satisfacción. La primera y obvia es que Petrer en el día de hoy, durante el día de mañana, se convierte en el epicentro del patrimonio, de la cultura y de los museos. Y la segunda, y no por ello menos importante, y es que dada la situación de crisis sanitaria que estamos viviendo debido a esta pandemia, el compromiso firme para mantener y seguir adelante con la realización de estas jornadas se ha mantenido, se ha cumplido y, por supuesto, cumpliendo con unas estrictas medidas de seguridad como todos estamos comprobando y somos conocedores. Por lo tanto, siento satisfacción por poder llevar estas jornadas a cabo y que, por supuesto, sean en Petrer. Y antes decía que felicitaba a todas las personas que habían hecho posible la realización de estas jornadas, y una parte muy importante y muy fundamental en que esto sea una realidad hoy la tiene todo el equipo del Museo Dámaso Navarro, con su director Fernando Tendero a la cabeza. Quienes conocemos a Fernando sabemos del enorme profesional que es y del amor y de la pasión que pone cada día a su trabajo. Y es precisamente esa pasión la que transmite a sus equipos de trabajo lo que da verdaderos frutos y frutos que nos dejan siempre a quienes estamos a su lado y quien tenemos la suerte de compartir de una forma u otra su día a día, pues nos deja ese sabor tan dulce, ¿no? Y como digo, estas jornadas son el fruto de ese trabajo tan bien hecho por parte de Fernando y todo su equipo, por parte también del concejal Fernando Portillo, por supuesto, y al igual que fruto de esa pasión, fruto de ese trabajo y fruto de ese amor que pone diariamente por todo lo que hace, es el maravilloso museo del cual dispone Petrer, el Museo Dámaso Navarro, un museo que inauguramos el pasado febrero, el febrero del año 2019, y que si no lo conocéis, lo conoceréis mañana, pero es una verdadera maravilla, una verdadera joya, algo de lo cual todas las vecinas y vecinos de Petrer nos sentimos muy orgullosos, puesto que al margen de ser un museo de pueblo, es un museo moderno, actual y muy accesible. Por lo tanto, merece mucho la pena visitar. Yo creo que a nadie nos pasa desapercibido que estas quintas jornadas de museos son quizás las más complicadas, el reto más complicado en la organización que se haya tenido por delante, y por ello se convierten en las más especiales hasta la fecha por la dificultad y por el momento histórico que estamos viviendo a consecuencia de la crisis sanitaria que está acechando a todo el mundo. Y hoy, precisamente, en Petrer se viene a hablar de los lugares que mejor atestiguan nuestra historia, nuestro patrimonio cultural y nuestras tradiciones. Y lugares que estoy segura, y tal y como comentaba el subdirector general al inicio de su intervención, en unos años también estoy convencida que estos museos tendrán una sección dedicada a esta pandemia como algo que formó parte de nuestro pasado.
Y este momento es un momento perfecto para reforzar una reflexión que yo en mi día a día utilizo de manera muy habitual, y es que tenemos que conocer y aprender nuestro pasado para vivir intensamente de nuestro presente y construir y llegar a formar el futuro que todas y todos queremos. Yo quiero en este momento haceros y lanzaros una invitación para que disfrutéis intensamente de las apasionantes jornadas que tenemos por delante, y también, por supuesto, haceros una invitación para esa visita que tenéis mañana por nuestro casco histórico a conocer nuestra cultura y nuestro patrimonio. Os invito que os asoméis a nuestra villa, que os invito a que disfrutéis intensamente de los más de 6.000 años de historia que recoge nuestro Museo Dámaso Navarro y de todo el patrimonio que tenemos en nuestro núcleo más histórico de Petrer. Así que bienvenidos de nuevo. Gracias por el tremendo esfuerzo que habéis hecho para acudir a esta cita y disfrutar intensamente de todo lo bueno que tenemos por delante. Buenos días. Bon dia. En primer lloc, voldríem fer un reconeixement molt especial a l'Ajuntament de Petrer, al Museu Dámaso Navarro, perquè heu sigut molt valents de tirar endavant en aquesta aventura i des de la Direcció General ho agraïm moltíssim, i perquè és molt positiu per continuar la dinàmica anual de reunions, de trobades a escala de tota la comunitat. I és el primer que hem de fer, és la primera obligació que tenim, perquè certament les circumstàncies que estem patint són molt greus. I moltes gràcies també a totes i a tots que heu volgut vindre i estar amb nosaltres el dia d'avui per a compartir les vostres experiències i les nostres des de l'administració competent en la matèria de museus en la Comunitat Valenciana. La presentació va signada pel Servei Territorial de Cultura i Esport d'Alacant, Ximo Martorell, ací a l'esquerra, que ha fet un treball de camp intensíssim durant aquests últims mesos, recorrent-se 27 museus arqueològics a la província d'Alacant, i fruit d'això és el que veureu a continuació a nivell d'imatges i de continguts. I José Antonio López Mira, el nostre benvolgut cap de servei, que malauradament no ha pogut estar amb nosaltres, però està amb nosaltres en esperit perquè, entre altres coses, i ell ha insistit en posar-se al final de la relació, però perquè diu, no, heu fet el treball vosaltres, no. Ell ha estat un factor de dinamització del treball de l'Administració de Patrimoni a la província d'Alacant pel que fa a la qüestió museística, increïble, des de l'any 2015, i res del que anem a projectar a continuació tindria sentit sense el seu impuls des del minut 1. Bé, i per cert, millor comprar-vos cotxes mecànics que no d'estos digitals d'ara, perquè la veritat és que... En fi, bé. Mireu, el contingut, molt breument, és 3 parts. La del mig és la més gran i és bàsicament a nivell d'imatges, perquè veieu la realitat de com està la situació dels museus arqueològics a la província d'Alacant, però partim d'un balanç de quina és la situació dels museus i les col·leccions museogràfiques permanents reconegudes i de la normativa, en la qual no ens detindrem perquè ja ho vam fer prou l'any passat a l'Alcora, la fantàstica trobada a l'Alcora, i finalment farem un balanç de cap a on anem, a nivell de museus, de l'administració cap a vosaltres i des de dins de la mateixa administració cap a l'òrgan competent en propostes. I hem d'aprendre entre tots, en definitiva. Bé, pel que fa als museus i les col·leccions museogràfiques i la normativa, molt bé. La normativa la passe perquè se suposa que és una cosa que ja heu de controlar i dominar. Bàsicament, simplement recordar que tenim la Llei de Patrimoni Cultural Valencià amb molt pocs articles dedicats a museus i que remeten tot a desenvolupament reglamentari i que pel que fa a museus està pendent, per la qual cosa hem de continuar amb la vella i pretèrita ordre del 91, que està absolutament per canviar i per modificar per aquest decret tan necessari de museus. I tenim el decret 107-2017, que és el que regula les actuacions arqueològiques a la Comunitat Valenciana, però resulta que fa una aportació substancial pel que fa a la millora del sistema de gestió i de tutela administrativa de la gestió dels museus arqueològics i paleontològics en concret.
però que per analogia se pot estendre a la resta de centres reconeguts. I no oblidar que tenim bona quantitat d'institucions i documents i documentació de referència, començant pel mateix reglament de museus estatals, la normativa i la gestió i l'experiència de les comunitats autònomes, moltes de les quals són veritablement excel·lents en aquesta matèria, el Pla Museològic del Ministeri, que és un document que ja va tenint, crec que ja té 3 lustres, però encara continua sent de referència absoluta, el treball de l'ICOM, per descomptat, tenim a l'IPSE, l'Institut del Patrimoni Cultural d'Espanya, i des de dintre de la mateixa Direcció General tenim l'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació, que, com sabeu, està fent un treball molt important pel que fa a la preparació de documentació i d'assessorament, de conservació preventiva, prevenció de riscos i demés, i els teniu a la vostra absoluta disposició. Museus reconeguts, hem estat fent comptes i en sí són unes dades interessants. Tenim un total de 272 centres reconeguts a escala de tota la comunitat a dia d'avui, reconeixements que es van produir entre el període 91-2020. 91 per què? Perquè és l'any que comença a treballar-se amb l'ordre del 91 que regula els reconeixements. Reconeixements que comportaven possibilitat d'accedir a subvencions, etc. Tenim, d'aixòs 272 centres, tenim un equilibri. Tenim, a dia d'avui, 137 museus reconeguts, 135 col·leccions museogràfiques reconegudes. Amb situacions curioses a nivell provincial. A València es dona un equilibri virtual, 64 museus per 67 col·leccions museogràfiques, i en canvi a Castelló tenim 17 museus front a 37 col·leccions museogràfiques, i a Alacant, a la inversa, tenim 56 museus i 31 col·leccions museogràfiques. En fi, és simplement una dada curiosa a considerar. I més curiosa encara és l'estadística de reconeixements discriminant el que és el ritme de reconeixements de museus respecte del ritme de reconeixements de col·leccions museogràfiques. Bé, ja veieu més o menys la de l'esquerra, que és l'acumulat i la paritat més o menys. Les col·leccions museogràfiques mai han acabat passant en quantitat als museus, de moment, i què s'adverteix quan se veuen els reconeixements any a any. Se veu una cosa molt curiosa, se veu, per exemple, la incidència dels primers anys d'entrada en vigor de l'ordre del 91. Hi ha un pico molt gran de reconeixement de museus. I això vol dir tot el treball que vau fer moltes persones, algunes de les quals esteu així en la sala, que vau posar els fonaments d'aquest sistema valencià de museus en el que estem, batallant en temps de la transició i els anys 80 per a bastir aquests museus locals tan importants per a dinamitzar la vida cultural dels municipis. I en canvi, col·leccions museogràfiques eren poques. És algo així com que n'hi havia tant d'entusiasme que la gent se llançava directament a per lo màxim. Lo màxim també perquè, com sabeu, ja des del 91, ser un museu reconegut comporta comptar amb una persona tècnica superior al front de la institució, amb el que això pressupostàriament comporta també. En aquella època era clarament de gran entusiasme. Després hem anat tenint daltabaixos i el que és significatiu és que n'hi ha daltabaixos en els quals el reconeixement de col·leccions museogràfiques ultrapassa el de museus i se detecta una situació d'aquest tipus en la crisi de fa 10 anys, més o menys ja ho veureu, i ara mateix està passant també. Ara mateix estem tenint una quantitat important de reconeixements de col·leccions museogràfiques front a una mínima quantitat de museus, i això potser té també a veure amb la reactivació de les ajudes, perquè de les ajudes per part nostra, de la Direcció General, de la Conselleria de Cultura, perquè s'està veient un interès també de que val la pena fer l'esforç de demanar el reconeixement per a poder optar a aquest ajut que vos estem facilitant. Bé, situació dels museus arqueològics del sistema valencià de museus a la província d'Alacant. En primer lloc, hem de dir que per què arqueologia, no? Ja està arqueologia, tal, no? Bueno, doncs no. A veure, n'hi ha una raó objectiva, i és que sabeu que des de l'entrada en vigor de la Llei del Patrimoni Històric Espanyol, tot el que apareix fruit d'actuació arqueològica o troballa casual és de domini públic. Però és que des de l'entrada en vigor de la Llei del Patrimoni Cultural Valencià del 98 és de domini públic de la Generalitat. Aleshores, són béns nostres, de la Generalitat, de tots els valencians, que se dipositen, segons una resolució de l'òrgan competent, en un centre museístic reconegut d'arqueologia. Aleshores, estem compartint una responsabilitat i damunt arqueologia ha generat i continuarà generant molta activitat i molt volum de materials. I és per això que
s'ha centrat aquesta primera onada de visites tècniques en els museus arqueològics. Per altra banda, ja ho estava comentant, hem dut a terme la visita tècnica sistemàtica des del 2016 al 20 dels 27 museus reconeguts a la província, i així està Ximo, que sense ell hauria estat absolutament impossible. Jo vaig començar l'any 2016 a fer les visites, però estic a soles, diguem, en el territorial perquè fa béns mobles, i clar, cada vegada que fem una visita a museu era com obrir un gran meló, perquè moltes vegades, per desgràcia, hem trobat algunes situacions que calia millorar. Aneu a veure algunes diapositives que no cal ni explicar. I clar, conforme anaves fent les inspeccions, el volum de treball s'anava acumulant i t'anava bloquejant la possibilitat de fer més visites, d'acord? Aleshores, gràcies a l'assistència tècnica de Ximo, hem pogut acabar en aquests mesos anteriors la visita dels que encara no havíem pogut anar-hi i hem tornat a visitar els que jo havia visitat fa uns anys. Bé, objectius de la visita tècnica? Doncs volíem conèixer quin era l'estat actual dels museus, detectar necessitats mancances a la llum de les funcions que han de complir, o sigui, no per arbitrarietat, sinó perquè hi ha unes funcions que ha de complir tot museu que venen recollides en la llei i que ara les recordarem breument, fer una diagnosi i poder assessorar d'esta manera, des del punt de vista tècnic, a cada institució. Les funcions, no anem a llegir l'article 68, paràgraf 2, però simplement recordar que entre elles està conservar, catalogar, restaurar, exhibir, investigar, organitzar exposicions, publicar el resultat de les exposicions i fer didàctica, entre totes aquelles altres que se vos puga acudir. Això vol dir una cosa que sempre m'agrada dir, ja ho vaig dir a l'Alcora i ho dic sempre, vull dir, és que els museus sou institucions totals de la cultura, perquè teniu tot el procés patrimonial des del principi fins a la fi, des de la identificació i els treballs preliminars de conservació, a la restauració, a la investigació, a la publicació, a la difusió, a la sensibilització, la gent que va a educar-se visitant els museus, i aquesta gent se sensibilitza i la roda del patrimoni va creixent, i vosaltres sou un engranatge clau en aquesta roda, perquè sou el compendi de tot. Clar, això vol dir que teniu una tremenda exigència a nivell de poder garantir el desenvolupament major o menor de totes i cadascuna d'aquestes funcions. Per a complir aquestes funcions, òbviament, necessitem una sèrie de coses. Què necessitem? Personal, necessitem tècnics superiors especialitzats. I això és una de les millores a la normativa nostra que caldria dir. És a dir, que no sols siga un tècnic superior, una persona tècnica superior al fons, sinó tècnica superior que tinga a veure amb els fons en els quals treballa. Bé, personal administratiu, com no, personal d'atenció al públic. I Antonio estava recordant fa un moment el personal encarregat de tindre l'immoble en condicions de neteja i de seguretat. Clar que sí, tots són peces indispensables per a poder desenvolupar aquestes funcions. S'ha de comptar amb instal·lacions, una exposició permanent, oficines, sala d'investigació, biblioteca, laboratori, magatzems, etc. S'ha de comptar amb un pressupost i s'ha de comptar amb unes col·leccions, perquè nosaltres, la normativa nostra no permet el reconeixement de museus que no tinguin col·lecció. Bé, i aquestes necessitats necessàriament s'han de reflectir en un projecte de museu per a vosaltres com a gestors d'aquestes institucions tan importants. Vull dir, heu de tindre un document mestre que te diga, per a complir aquestes funcions, compte amb aquests mitjans i aquests són els meus objectius. I si detecte mancances, me plantegi aquestes prioritats d'actuació. I damunt aquest document és el que vos ha de servir per a fer l'autoavaluació i anar plantejant millores. Li hem dit projecte de museu perquè no s'acaba d'apanyar la definició legal. L'article 71 de la Llei de Patrimoni Cultural Valencià diu projecte museogràfic i és una expressió que no és, diguem, perfectament adequada al que estem parlant. Projecte museogràfic te du a pensar en l'exposició permanent, en el mobiliari, la cartelleria i punt. No, estem parlant del projecte d'institució, del projecte de museu. Algú diria, el pla museològic. Jo no vull entrar en discussions bizantines de noms sí, noms no, però el que sí que volem que quede clar entre vosaltres és la idea de la necessitat de que tots i totes compteu com a responsables dels centres amb un projecte de museu. D'on veniu, en quins mitjans teniu, quin és l'objectiu, complir aquestes funcions, com ho aneu a fer i que siga un document d'avaluació permanent. D'acord?
Ximó ha anat preguntant en aquesta última tanda de visites tècniques a tots vosaltres quins compteu amb aquest tipus de documents, sí o no. Hi ha hagut una resposta majoritària de que un 77,8% dieu que sí que compteu i un 22,2% dieu que no. Heu de tindre en compte que l'exigència de comptar amb un projecte museogràfic que entenem com a projecte de museu deriva de la llei del 98. No està exigit per el reconeixement del 91. Aleshores, és normal que hi hagi museus reconeguts que no tinguin encara aquest document. Però també vos deixaria damunt de la taula per a reflexionar, vosaltres, aquells i aquelles que heu dit que sí que teniu aquest tipus de document, realment heu de fer una autoavaluació d'entrada pensant si aquest document que dieu que teniu realment respon a aquesta necessitat de tindre presents quines són les funcions a complir, els mitjans, etc. Perquè si no compteu amb aquest document, poden passar coses. Poden passar coses que són veritablement increïbles en alguns casos. He vist coses que no creuríeu. Sí, és cert. I amb això comencem amb la segona part. Anem a fer una passejada amable. Me queden 30? Vale. Anem a fer una passejada, serà apressada, perquè si no, no arribarà al final, però sí que és important que vegeu això, perquè així veureu l'important que és tindre clars quins són els paràmetres que heu d'autoavaluar constantment. Volem dir també una sèrie de coses, perquè això, d'entrada, que moltes vegades els problemes dels quals anem a parlar, vull dir que no estem dient que, com teniu el museu? Cuidao, compte. El que estem dient, en primer lloc, reconeixem que moltes vegades esteu treballant en indrets que no són adequats per a ser museu, que mai s'han concebut per a ser museu i que amb prou feines feu el que feu, que ja té molt de mèrit, perquè són moltes vegades edificis com de veïns o d'oficines, és habitual el cas, o el cas això de monuments transformats en museu, amb tot el que això comporta, perquè fa accessibilitat, etc. I que està clar que només quan s'ha fet un edifici ex novo per a museu o s'ha rehabilitat un antic però amb criteris, marcant els conservadors, les persones que exerceixen la direcció, marcant els criteris per garantir que se complissin les funcions i partint d'un projecte de museu s'ha pogut complir aquesta funció museística amb un elevat grau d'excel·lència. Però afegirem més coses. Moltes vegades són situacions heretades. Algunes de les coses que anem a veure són situacions heretades, que les persones que estan actualment al front dels museus ja s'ho van trobar així. I aleshores és una cosa que no se'ls pot retre de cap de les maneres. I al contrari, estem aprenent tots uns d'altres i estem tractant d'ajudar-nos mútuament per a que això millore. I el que anem a mostrar són situacions problemàtiques que moltes vegades ja han estat resoltes pels museus, pel seu procés mateix d'autoreflexió, i que nosaltres hem pogut contribuir una mica des del punt de vista de l'assessorament tècnic i de l'aportació de subvencions per a fer les intervencions corresponents. D'acord? Este museu, no volem dir, assenyalar llocs dient este és el lloc tal o qual de les coses que anem a veure, hem procurat que no isca clarament, este el coneixereu tots perquè òbviament és la façana principal, és el Museu Arqueològic d'Elda, però és a efectes simplement de dir-vos que és també el que li passa a Novelda, per exemple. Hi ha altres llocs, vull dir, tenim un edifici d'oficines o de veïns i ahir hem embotit un museu i això és problemàtic per se, d'acord? Perquè te trobes en estructures internes que no són gens adequades per a la circulació de la gent, d'acord? O monuments, per així està Elisa, el Palau Comtal, caram, tu, com anem a intervindre al Palau Comtal per a fer-ho perfectament accessible quan resulta que és una fortalesa militar al segle XV en uns valors espectaculars com a tal? Vull dir, és un repte impressionant. O Oriola, que per així està Emilio també. Claro, en una església. Vull dir, és molt complicat treballar amb aquest tipus de monument, d'edifici. I clar, està l'altre exemple, el que comentàvem, de vegades s'ha intervingut en un edifici antic, però s'ha fet amb el criteri dels conservadors. Els conservadors del Marc ja van preparar el projecte, el pla museològic, el projecte museogràfic, com vulgueu dir-li, el projecte de museu, i no sols això, un projecte damunt que ha estat presidit per una idea força, com pot ser en el cas del Marc el de la qualitat, i això facilita els processos d'autoavaluació.
I és per això que ens contava Manolo l'altre dia, ens recordava que, clar, si no és per aquesta intervenció dels conservadors del Marc, el magnífic soterrani que tenen, on estan els magatzems espectaculars, l'arxiu fantàstic, la biblioteca, les sales d'investigació, no existiria. Si s'haguera fet només pel criteri arquitectònic, no existiria. Però gràcies a que els tècnics al front del museu han pogut dir la seva, des del punt de vista de la seva experiència i del seu coneixement de quines són les funcions del museu, tenim ahir el museu de referència que tenim i del qual hem d'estar tots molt orgullosos. I el mateix passa amb Vilamuseu, per exemple, un edifici de nova planta, el mateix. S'ha pogut fer des de la perspectiva del conservador al front del museu. I en aquest cas la idea força és la d'accessibilitat que els ha permès, ha permeat tot el projecte fent millorar l'experiència de la visita d'una manera increïble. Bé, i anem a començar amb l'accessibilitat física, perquè és un dels grans problemes que ens tropecem. Això és un accés a un museu reconegut i és un accés complicat. Així, potser en una moto de motocross pots derrapar i girar, no sé. Vull dir, són situacions complicades i, insistix, ja feu prou els responsables dels centres en mantenir la porta oberta moltes vegades. Però hem de tindre aquesta perspectiva global per a tractar de millorar aquestes situacions. Això, una altra situació de circulació interna en un museu monument en aquest cas. Això, en fi, també és una situació interna en relació a l'accessibilitat de dipòsits. Això, ho podem dir, és Santa Pola, però és que la directora del Museu de Santa Pola n'és absolutament conscient que això s'ha de tractar de millorar. Estem estudiant aquesta possibilitat, és ella la que ho ha identificat, així es podria tal vegada establir algun tipus d'ascensor elevador aprofitant aquest espai que deixa l'escala, però clar, és que treballar en aquestes fortaleses és complicadíssim. O, també és, òbviament, la coneixereu, la Torre de la Fontbona a Banyeres de Mariola, el mateix. Clar, com fas la circulació entre diferents plantes en una torre medieval? Vull dir, és complicat, és tot un repte. Un altre cas, en aquest cas el que tenim és, clar, has heretat un temple i te trobes en graons com pot ser que dificulten l'accés a les vitrines. I tenim exemples de millores clares, i així tenim la novel·la, no? Quan vam fer la primera visita fa uns anys, l'accés que teníem era este, no? I si veieu, ahí està com acondicionada una rampeta per entrar les persones amb dificultats de mobilitat, però resulta que se trobaven amb una porta que com la pots obrir des de la cadira de rodes? Vull dir, això és molt complicat. I després, en passar la porta, te trobaves en una rampa que més que rampa és tobogà, no? Com acostumen a dir els experts en la matèria, tot un repte. A dia d'avui això ja ha millorat. Probablement no fa falta ni que anem de museus, és per la pura política d'accessibilitat que hem d'implementar totes les administracions públiques, però que és molt significatiu i és cap a on hem d'anar. Ja s'ha eliminat tots els graons, s'ha fet una entrada molt amable, s'ha canviat la circulació interna i aquest problema està superat. Fantàstic. Dèficit de conservació preventiva i seguretat. Doncs això, entendre la porta oberta, atendre el personal, etc., feu prou, mantindre la col·lecció, però sí que hem pogut anar detectant algunes mancances que caldria anar estudiant i tenint present. Aquest és un museu recent, però clar, està molt bonica la museografia, però jo no acabo d'entendre per què se fa aquesta separació que no és vitrina, però se queda oberta i entra la pols i no se pot tindre cap control termohigromètric i algú, la mà no arriba, però en un gallato igual sí que arriba. Vull dir, aquestes coses s'han de tindre present, val? El mateix que comentàvem i s'acumula, és que és impossible evitar que entre la pols. Vitrines antigues, museografies un poc obsoletes que necessiten un canvi i no són estanques i de vegades aquestes vitrines estan emmagatzemant materials que no és ceràmica, que no és pedra, vull dir que són molt més reactius a canvis del medi ambient i s'activen processos d'oxidació, eflorescència de sals, com en aquest cas, en els metalls, oxidació evident en aquest cas. I també, per allò de l'autoavaluació constant, si compreu i poseu el control termohigromètric, teniu-lo en marxa i reviseu que estigui funcionant i preneu les dades per mantenir l'estadística, perquè no està, comproveu que funciona, d'acord? I també hi ha museografies un poc agossarades de vegades que per fer un moble així curiós, com este que és ondulant, potser acaba ondulant i rodant la peça magnífica que tens exposada.
peces mogudes, en aquest cas no s'acaba de veure bé, però és una foto cenital d'una vitrina exenta. Aleshores el que ha passat així és que algú s'ha entropeçat i s'han mogut. O vitrines teòricament tancades que no ho estan de facto, tot i que són vitrines en aquest cas obsoletes també per la manca d'estanqueitat, etc. Tenim també exemples d'un gran esforç per fer la museografia agradable i contextualitzar-ho fantàsticament, com és el que estem veient així. Tenim ahí una recreació de l'atri d'una vila romana fantàstica i tenim una presentació estèticament molt bonica dels materials, però tal vegada estiguem massa a la mà. Vull dir, peces molt impressionants, molt impactants, de gran volum, que a lo millor, el que comentàvem, un entropessó i pot acabar caent la peça. I ja sabeu que per internet i YouTube i tal hi ha molts exemples de gent que està fent-se selfies i que acaba entropeçant i has perdut una peça absolutament irreemplaçable. Aquesta foto dona per a molt que pensar perquè teniu, per exemple, materials que tots estaríem d'acord que tal vegada sí que no hi ha cap problema que estiguen a l'abast dels visitants, com poden ser aquestes àncores fantàstiques a la dreta, però a l'esquerra teniu una àmfora que està sobre un tripodet metàl·lic que és molt fàcil que caiga si algú s'entropessa, d'acord? I també hem anat aprenent nosaltres moltíssim de la vostra experiència i som molt conscients també que la millor manera d'exposar les àmfores no és tombades sobre la panxa, perquè no estan fetes per aguantar el pes per ahí i és millor tindre's en vertical, no? O sigui que aquesta mateixa foto ja dona molt per a pensar. En canvi, així tenim les bones pràctiques, com és aquesta presentació en vertical, ben assegurades i fins i tot embridades, en aquest cas, és el Museu de Dénia. Aquesta és l'extensió del Museu de Dénia, fantàstica, del Museu de la Mar, que han fet al port. I aquest és el Museu de Xàbia, que té el mateix tipus de desplegament, assegurat de les peces i una estètica molt potent. I això és un altre museu on l'amforeta estava massa a la mà, continua estant massa a la mà, continua estant probablement en el mateix element de sustentació que no és massa adequat, i aquest trenc és recent, s'ha trencat recentment, precisament per això, perquè estava massa a la mà. Cartelleria, com anem? 25, eren 20. Cartelleria obsoleta, poc accessible o inexistent. Tenim cartells que són massa peribles i difícils de llegir. Tenim cartelleria probablement que està molts anys, o del moment que se va inaugurar o del moment que se va fer una gran restauració, però en aquest cas me ve molt a la mà perquè de nou he de reconèixer que aquest museu en qüestió, la directora és absolutament conscient de la necessitat de posar-ho al dia i han sol·licitat la subvenció corresponent, que amb molt de gust esperem que li pugui ser atorgada i que pugui millorar i posar-se al dia la presentació i la didàctica de les peces. En aquest cas, per exemple, està la qüestió, per exemple, de les llengües, que és una qüestió molt debatuda. Què posa en aquesta llengua, l'altra, quina? Quina dice, quina posa, quina és la important, quina és la que no és important, quina és l'estatutària, quina és la no estatutària. Mira, jo vos diria que a dia d'avui, en els recursos electrònics i digitals que tenim, tot això queda prou relativitzat. Òbviament, les llengües oficials han d'estar, però, compte, és que això de quina és la llengua important, la llengua important és la llengua important del visitant, la llengua important de la ciutadania, de la gent que va. Aleshores, pot ser per a nosaltres siga molt més important que estiga en italià que no que estiga en anglès, o en francès que no estiga en anglès, pel tipus de gent que pugui estar circulant per les nostres terres, o en alemany. I això se pot fer molt fàcilment amb tota la qüestió electrònica, QRs i tota aquesta dimensió fantàstica que està posant-se en marxa ara. Clar, també suposa pensar-ho, planificar-ho, disposar de materials per a poder posar a l'abast del visitant, sobretot de les persones que no puguen manejar-se o que no estiguin habituades a treballar amb recursos digitals, etc. Però aquesta possibilitat està ahí i és molt important. I en el cas del valencià, imagineu-vos, si està en valencià, és que no sols som nosaltres, és que pot vindre gent del nord del riu Sénia que li agrada molt i estiga molt contenta de poder llegir en valencià el text del vostre museu. No és competència, és una riquesa. I l'eficàcia comunicativa vostra rau en què sigueu capaços d'oferir el ventall més ample de llengües. I hem d'aprofitar-nos d'aquestes noves tecnologies. I això anem a fer-ho patrimoni de la humanitat, no? Podríem fer-ho? El palo de polo.
I estem parlant de museus arqueològics i ja sabeu els arqueòlogs de què va el tema, clar. Potser els que venen de Belles Arts igual no ho saben, però és allò de... Jo no ho soc tampoc, m'atrevís a parlar de coses que no sé, no he estat mai acatjat ahí excavant. El palo de polo que se posa a les bolses conforme vas trobar les coses per tindre referenciades, perquè ja intuïtivament ja sabeu que la fusta en bolígrafo aguanta més que no un paperet escrit. Bueno, pues això és curiós, perquè el palo de polo s'ha transformat en cartelleria del museu i me pareix un exemple meravellós, no? Este museu, per exemple, el problema és que pràcticament no té ni cartelleria ni carteles explicatives i la descontextualització és colpidora. Vull dir, és que no veus res. A diferència del que hem vist abans, que veiem aquesta meravellosa vila romana, que pots entendre les teules i totes les coses. És que sí, què és això? Doncs no està complint la funció adequadament de didàctica, no? Béns de procedència dubtosa. Compte, i ahí tenim molt a dir, vosaltres i nosaltres. També no hem estat massa ben integrats en aquesta faceta. La normativa nostra no exigeix que ens dieu quins béns esteu rebent, què és el que vos entra. Però ja vos dic que crec que val la pena que com a mínim ens ho comuniqueu, perquè potser ens estalviem problemes. I crec que algunes de les persones que estan així poden saber de què estic parlant, en el fons. Mireu, per una banda, n'hi ha peces que, clar, si no saps d'on ve, pues a lo millor val la pena posar una rèplica, que vols que te diga, en lloc de posar aquest original que no saps ni d'on ve. Però, sobretot, a mi m'està preocupant molt el fenomen de les falsificacions que se'ns estan colant a les vitrines expositives, perquè resulta que els museus hem de complir la funció cultural, patrimonial, en tot el que comporta, però també és dret de la cultura, però és dret a l'educació, és dret a la ciència, és dret al medi ambient, en el cas de la projecció territorial també i de museus ambientals que tenim, com el de la biodiversitat d'Ibi. I el discurs que els hem de traslladar a la ciutadania i als visitants ha de ser un discurs científicament autèntic. I en aquest cas, de vegades ens trobem peces que ja d'entrada fan dubtar. Reviseu-lo, per favor, i estem per a col·laborar. I ahí està l'Institut Valencià de Conservació, que està fent un treball fantàstic, estem treballant molt amb els cossos i forces de seguretat, intentant posar en ordre aquest segment. 15, guaps. Serveis als visitants. El problema dels serveis als visitants és que amb prou feines obriu la porta, moltes vegades no tenim fotos perquè és que no hi ha, i potser algú té una màquina per a expendedora i tal. Un comentari molt ràpid dels que sí que tenen. N'hi ha els museus excel·lents que tenen absolutament tot el repertori que podeu imaginar o més, com és el cas del Marc o el cas de Vilamuseu, en aquest cas fantàstic d'aquest moble per a guardar les coses, teniu ahí la possibilitat de l'accessibilitat de la cadira de rodes, d'acostar-vos per a obrir-ho i tal, autonomia absoluta. Vull dir, les visites guiades, o el fet de renunciar a instal·lar un servei, perquè això ens explicaven a Vilamuseu l'altre dia, allà anava una cafeteria, però com en aquesta reflexió prèvia al museu estaven assessorats també per un agent de desenvolupament local, se va arribar a la conclusió que en aquest cas, i donades les característiques del carrer i de la vila, que valia la pena no posar-la i dinamitzar el sector de restauració que estava a prop. Molt bé. I de territori ja parlarem en una altra sessió, però simplement assenyalar que alguns de vosaltres, com és el cas d'Alcoi, sou excel·lents en aquest treball de posar en valor el territori. Oficines. Així diré una cosa molt significativa, que mostra el vostre compromís com a responsables. És un dels punts més febles. Vull dir, patiu unes oficines que moltes vegades són angoixoses, però feu més esforç en tindre la biblioteca, per exemple, en ordre, com anem a veure després, que no la vostra pròpia oficina, com és aquest cas. Aquesta és la de Sant Fulgenci, no recordo malament. Esta és Oriola, veritat, Emilio? Esta és Aspe, sí, Maria. Això és Guardamar, i ahir, de la biblioteca que parlàvem abans, ja clavant tot en el mateix espai, però tot ordenat i bé. El Vilamuseu i el Marc, excepcional, com no. Biblioteques, sales d'investigació, laboratoris i arxius. Així comencem ja la part més trista, anem entrant en la tristor. Este és un gran museu de la província d'Alacant, arqueològic, i esta és la sala, este és l'espai per a investigar, entre dos portes i en un corredor, que pareix que te castiguen, que t'envien ahí tu al corredor, i això és l'espai per a investigar. Este és un altre indret on teniu això,
unes circumstàncies un poc, en fi, millorables, diguem-ne. Pot ser pitjor encara, pel que fa a l'acumulació de, per exemple, posar els investigadors a soles al costat dels béns mobles que custodieu tampoc no és una pràctica recomanable. I part de biblioteca, part de documentació, tot junt, d'acord? Això també és un lloc, en fi, on se veu que manca d'espai per a dipositar els materials i al final acaba entrant a el que podria ser una sala d'investigació pròpia. Un altre indret paregut. Això, com ja anem millorant, ja podem anar dient, això és finestrat, i així ja tenim un espai més ample i ben ordenat. Santa Pola, no és que disposem de massa espai, però han fet un gran esforç de disposar d'un laboratori interessant. La biblioteca, en aquest cas, s'ha vist envaïda per dipòsits de materials, però és curiós, som gent de lletres. Les biblioteques i els mateixos arxius documentals solen estar molt ben conservats i molt ben desplegats. Això és Rojales, preciós, fantàstic. Novelda, això és Xàbia, veritat? Elx, el MAE, Alcoi, Crevillent, Chapó, el Marc, grandiós. Grandiós no són la sala on estan els mobles nobles, és que els dipòsits són brutals, és una meravella. I les sales d'investigació per a donar un servei, per lo que parlàvem de com el museu col·labora no sols en el servei de la cultura patrimoni, el dret a la cultura patrimoni, sinó també investigació, formació. Disposar d'aquestes instal·lacions permet que la universitat signe convenis i tindre personal en formació, que és un luxe treballar en aquests espais, d'acord? És Vilamuseu, que és molt passat. És també una sala absolutament espectacular per a investigar. I acabem aquest apartat amb el Centre d'Estudis Contestants, que és l'únic museu de titularitat privada d'arqueologia que tenim reconegut i és absolutament encantadora, el que és aquesta sala d'investigació. Bé, laboratoris. Este és un museu, ara anem a la part, en fi, millorable. Diu, Laboratorio de Limpieza y Conservación. Efectivament, de limpieza és. Però hem passat de la neteja i conservació dels béns mobles arqueològics al quarto dels estris de la neteja. I això, anem millorant, a poc. No me'n recordo, este quin és? El Pilar de l'Horada. Pilar de l'Horada, sí. N'hi ha un gran esforç, se nota que n'hi ha un gran esforç per tots vosaltres de disposar d'un espai, per xicotet que siga, i per poc equipament que pugueu tindre, o a mínim una taula, val? I este és un altre cas, és Rojales? Sí. Això és l'Alcúdia. Això és el MAE, Elx, això és Vilamuseu, unes instal·lacions espectaculars, i el Marc, que és increïble, i es va colpir molt veure la dutxa per a accidents, que si n'hi ha un accident entre restauradors que treballen materials perillosos, disposen d'una dutxa d'emergència per a poder fer un tractament. 10 minuts, ups. Magatzem documental, el mateix. És sorprenent, sorprenent no, és que som gent de lletres, caram, tu. Hi ha un gran esforç per tindre ordenada i controlada la documentació per molt poc d'espai que tingues, d'acord? I els passes ràpid i no me'n detinc. Això és, l'últim, és Guardamar en lo de l'enginyer Mira, en condicions fantàstiques de conservació. Molt bé. Este és l'impressionant arxiu documental de restauració del Marc, de restauració només, i este és el general del Marc. Ja heu vist al principi Vilamuseu, que té també un espai especial. I això és l'horror. També podria ser el coronel Kurtz dient the horror, no? L'horror. Magatzems és terrible. Me queda molt poc de temps i vaig a passar volant. Però és terrible i heu de tindre molta cura en aquest aspecte, perquè, caram, resulta que reconeixem els museus perquè tenen col·lecció i al final el magatzem acaba transformant-se en un espai horrible. Mireu. Almacén Piedras Palacio. Això podria ser la filosofia. Almacén Piedras Palacio. O esta, per la precarietat, perquè no sabeu per on aneu i ara resulta que ara te deixen un espai ahí, però no, ara és l'altre i al final acumules claus i no saps el que tens. Per això és important que tingueu el document mestre en ordre, el projecte de museu, i que l'eleveu als plenaris municipals i que el sancionen i que ens el facin arribar, perquè d'aquesta manera tindreu un element per a poder exigir que se mantinga el que està reconegut com a espais adscrits al servei museístic i també ens tindreu a nosaltres per a poder recórrer per ajuda si fa falta. Magatzems tenim tipologies molt variades. Magatzems garatge, molt habitual.
amb els problemes que tenim perquè van totes les baixants dels edificis, humitats, etc. Magatzems a l'aire lliure. Esta no és una categoria buscada. Els garatges sí, perquè sol respondre al desespero de trobar un espai. Això són producte d'accidents o de massa acumulació que t'obliga a prendre aquestes decisions. El magatzem a l'aire lliure, el que ens va passar, ho podem dir, perquè és conegut el cas de l'Alcúdia, que hi hagué un tornado i se'ls endugué el magatzem que tenien, un dels magatzems que tenien, i clar, han hagut de fer el que han pogut per a tindre-ho protegit de moment. O en aquest cas, que per la magnitud i per la necessitat de tractament específic dels vents, estan a l'aire lliure. Magatzems polivalents i massa accessibles. Massa! Lo dels belenistes és una plaga. Els tinc molt de carinyo, però estan per tot. Vull dir, vas als magatzems d'arqueologia i hi ha de tot menys arqueologia. La brigada d'obres municipal, el no sé què, la policia, està tot el món ahí. I te trobes això, les bicicletes, jo no sé de qui, manequins. Els béns etnològics, que és un problema moltes vegades pel seu volum, són els que més pateixen, acaben quedant-se com poden. Però, per exemple, en aquest cas també vull subratllar-ho, perquè és un museu dels xicotets que fa un gran esforç per tindre en condicions els seus fons. En aquest cas és Pilar de l'Horadada, de veritat, i el que tenim és una nau polivalent, però la directora ha fet el gran esforç de segregar un espai en la paret al fons, en porta tancada, l'única clau la té ella, que en els espais polivalents aquesta és una de les claus. Encara que entre tot el món, el preferible és que no entren, però com a mínim que només tingues tu, persona responsable, i sa clau, per favor. I ara en el tema digital se pot facilitar molt aquest control, fins i tot des del mòbil. I este és l'interior d'aquest espai del Pilar de l'Horadada, perfecte estat de conservació. Magatzems comprimits, un altre fenomen. Ahí no pots ni entrar. Pots tindre més o menys ordre, així n'hi ha ordre. Se veu en general un gran esforç per tots els tècnics i les tècniques de, en les horribles circumstàncies en les que han de treballar, tindre-ho el millor possible. Este és un altre, el mateix cas, molt poc d'espai, ordre, sense mobiliari de prestatgeries, però ordre i control. Magatzem gratacel, és una variant del magatzem comprimit. En aquest cas, no vos assusteu, les caixes estan buides, però clar, si te cau la caixona al cap, te fa mal. Però en aquest cas és més preocupant, perquè en aquest cas estan plenes. Clar, i és perillós, no? Des del punt de vista de la seguretat dels treballadors i les treballadores. I de l'accés a la informació, perquè si vas a investigar, resulta que l'estrat que vols investigar està ahí baix, doncs no sé, és complicat. Magatzem traster, i això fa molta pena. Això és el pitjor que aneu a veure, però per desgràcia també se veu sovint. Una cosa, un comentari, el magatzem traster moltes vegades va de la mà de contenidors variats, peribles, i una cosa que hem comprovat és que el plàstic en la natura aguanta molt, però en els magatzems arqueològics no dura res. O sigui que molt de compte en guardar-ho tot en bolses de plàstics només. Te trobes coses com aquestes que se degraden les bolses i tot se desparrama, i te trobes coses com aquestes. En canvi, com a bona pràctica per a contraposar, és la Villena, que a mi em fascina pel volum de material que controlen. Han buscat un espai industrial per a acomodar la col·lecció etnogràfica, la Jerónimo Ferriz, que és brutal, tot perfectament embolcallat i identificat, impressionant, i després l'arqueològica, en el mateix indret, espais segregats, tot controlat, clau única. Enhorabona, Laura, estàs per ací. I aquest és un altre cas. I ara el que anem a veure, per exemple, són casos de millores també induïdes arran de les visites tècniques que hem fet, i vaig molt ràpid. Simplement veieu un estat previ, com pot estar, com t'ho pots trobar, i com està ara. Com està ara perquè n'hi ha hagut reacció. Primera visita, un escrit, per l'amor de Déu, fer una millora als magatzems, s'han fet. El que hem vist abans, que n'hi havia molt de caos, era probablement el pitjor exemple de materials arqueològics i etnològics. Ara anem a veure, per desgràcia, de moment, de lo que hem trobat, el pitjor exemple d'arqueològic. Això és tremendo. I torne a dir-ho, no és responsabilitat de la persona que està al front a dia d'avui. En cap dels dos casos, per cert. És una cosa que s'han trobat. Això no és un magatzem. I ahir també caldria apel·lar a la responsabilitat dels mateixos tècnics que esteu treballant al tall i lliurant els materials. Per favor, si veieu que aneu a dipositar en un lloc espantós, dieu-ho i dieu-ho-ho, perquè això no és tolerable, vull dir, això no pot ser. L'últim mohicano, vull dir, això és terrible. Terrible. I t'obliga a fer, això, com comentava la persona responsable, per posar això en ordre, has de fer excavació de les restes que ja van ser excavades en el seu dia.
I a dia d'avui, gràcies al treball de visites tècniques de cooperació, la professionalitat de la persona tècnica al front, del tècnic en aquest cas, ara tenim això, que comença a millorar en el trasllat de les peces, mobiliari, caixes no amuntegades, cadascú a la seva prestatgeria, controlat i previst per anar creixent, d'acord? Totes són millores. Bones pràctiques, volant. En el cas de Dénia, com a exemple de municipi que té un gran volum, és molt productiu des del punt de vista arqueològic, i porten molts anys treballant allà la gent i han fet un gran esforç de control, de dignitat pel que fa als dipòsits i d'accessibilitat en la mesura del possible, tant pel que fa al material arqueològic com pel que fa a l'etnogràfic. Crevillent, que està fent una tasca fantàstica ara, preparant les noves instal·lacions, el nou museu, tot en topografia, d'on estan els fons, etc. Així està Crevillent. El Marc, això ja són els mestres, en el sentit de com s'ha de tindre, aquest és l'amforari, és excepcional. En els compactos, el Vilamuseu. També en el sentit que no sols apel·lar a la normalització tècnica dels materials, sinó apel·lar a la vostra intuïció, a la vostra experiència per a produir mobiliari de magatzem i de possibles museografies, que és molt barat de fer i de mantenir, com és reaprofitar palets per a fer aquests contenidors fantàstics que tenen per a la conservació vertical de les peces, que és la millor manera de conservar les àmfores. Els compactos de Vilamuseu, l'enorme ascensor que pots entrar en furgoneta, carregat els materials a fer el dipòsit a Vilamuseu, increïble, el magatzem del Musa. Un altre exemple de magnífic magatzem, Musa en Alacant. I de vegades hem vist morts també. Ara que hem fet visites hem vist morts, per desgràcia. Ens hem trobat en museus que estan tancats i no sabien res, no ho sabíem, estan tancats. I hem trobat també museus, com hem anat a veure els d'arqueologia, de pas, si hem pogut, hem anat a veure els altres i ens hem trobat sorpreses espantoses i esgarrifoses, com pot ser aquest cas. És un museu reconegut que continua estant reconegut. Continua estant reconegut. Val? Tenim béns massa mobles, que és una reflexió que hem de fer entre tots i és una gran responsabilitat nostra també. Per exemple, el Bas de l'Oran d'Alcoi ha viatjat potser massa aquests últims anys, pot ser massa. Responsables massa polivalents. Lo de l'home dona orquestra, per cert, qüestió de gènere. Quan busques home orquestra apareixen aquests dibuixos. Clarament un home orquestra. Quan busques dona orquestra apareixen estos. On no apareix la música. Curiós. Direccions fantasma. Tenim alguns casos de gent que sabem que està exercint la direcció però que no té un nomenament clar i portem anys a veure si està clar això. I cap a on anem? Ja està, hem arribat. Cap a on anem? Que hem fet propostes als museus i propostes des de la mateixa administració dels serveis tècnics al mateix òrgan competent dins de la nostra mateixa administració de Patrimoni Cultural i Museus. Mireu, què hem fet? Doncs ja direu si hem fet alguna cosa en aquests últims anys. Jo crec que també sou vosaltres que heu de dir si noteu si estem fent més o menys coses. Hem promogut trobades i jornades formatives. És significatiu que no ens havíem vist la cara. Vull dir, en Alacant, fins a finals del 2015, que se feu la trobada provincial de museus reconeguts, no ens havíem vist la cara tots junts. Hem publicat les actes, perquè això s'ha de publicar per a difondre i per a poder formar-se. Hem recuperat i potenciat les subvencions en concurrència pública competitiva. I pensem que està tenint efecte estadístic, per lo que comentàvem de col·leccions museogràfiques. Hem promogut el desenvolupament normatiu. El decret 107 de 2017 és una fita i és un model a aplicar a la resta de museus. Hem intensificat la tutela i l'assessorament als centres reconeguts. Hem fet les visites tècniques, de les quals hem parlat, i hem incrementat significativament el nombre de procediments. No hem pogut computar l'anterior, però de museus, entre 2017 i 2020, un mínim de 350 expedients. Probablement, si no s'hagués fet tota aquesta tasca, haurien tingut una cinquena part? Probablement. Propostes als museus. De cada visita tècnica està emanant un informe tècnic del qual motivaran comunicacions des de l'Administració de Patrimoni en el sentit de recomanacions, quan simplement advertim cosetes a millorar, però que no són fonamentals des del punt de vista del compliment de les funcions, i requeriments, si trobem algunes situacions que realment requerisquen condicionar que se faça o no se faça a determinades coses. Per exemple, jo crec que és obvi i raonable que aquests museus que tenen magatzems que no reuneixen condicions fins que no se puga disposar d'uns espais adequats
que no se resolguen els dipòsits de les excavacions que es duen a terme en el terme municipal. I jo crec que entre tots entenem que és raonable. I simplement que entre tots hem de col·laborar i contribuir a que, en aquest cas, o se millori el mobiliari o el desplegament dels materials al magatzem o se troben espais adequats. D'acord? I dic entre tots, també per el tema de subvencions, etc. I propostes a l'òrgan competent? Bueno, hem de millorar el temps de resposta, de moment això unipersonal, i ara gràcies a aquesta l'assistència tècnica de Ximo, però seria desitjable reforçar la plantilla, però què us vaig a dir? Què us vaig a dir? Així que tenim als caps territorials d'Alacant i de Castelló, perdó, de València i de Castelló i al seu director, que seria desitjable reforçar un poc la plantilla. Activar el sistema valencià de museus, perquè sempre estem en el rotllo de reconegut, no reconegut. No, sistema, com deia aquell. Sistema. És la idea de que formem part d'un conjunt orgànic que funciona i que és més que la simple suma de les parts. D'acord? Una cosa bona a fer d'entrada seria fer un web atractiu. Tenim un web burocràtic que rebutja. O sigui, si busques museus, Comunitat Valenciana, Generalitat Valenciana, arribes a una cosa que només veus text i que està perduda dins de la web general de la Conselleria. En altres comunitats autònomes n'hi ha webs específiques de museus molt atractives. Ara que la gent se planifica ja els seus viatges pel seu compte i busca a internet, si busquen museus, potser si la gent vol veure museus, igual se'n van a un altre lloc, perquè troben una oferta més atractiva i una búsqueda ràpida. Després, aquest web ha de ser accessible i d'actualització col·lectiva. Vull dir, que no hem de ser nosaltres els que ens passeu informació i piquem la informació. I ara és facilíssim de fer. Un sistema de claus d'accés que tu pugues accedir per actualitzar permanentment la informació del teu museu i volcar la informació sobre les moltíssimes activitats que feu. Hem d'anar cap ahí. Hem de fomentar el diàleg, com estem fent ara, la interacció, sinergies i aprenentatge mutu. Si és que, a falta de normalització tècnica, per exemple, molts de vosaltres, com hem vist, ja heu desenvolupat bones pràctiques de les quals podem aprendre tots, començant per nosaltres. Hem de desenvolupar i millorar la normativa. I ja acaba només en 4 punts de normativa. Hem de regular d'una vegada per totes, és urgent, regular el contingut del projecte museogràfic de l'article 71.1, perquè a dia d'avui no hi ha normativa que diga quin és el contingut mínim que ha de tindre. Convé aplicar a tots els museus reconeguts el règim del decret 107/2017 de museus arqueològics i paleontològics. Convé establir un procediment específic per a les exposicions que involucren a més d'un centre del sistema valencià de museus, perquè els promotors de les exposicions acostumen a descarregar el treball en les direccions dels museus i moltes vegades ens arriba la informació de manera dispar a una territorial i a una altra o directament a serveis centrals. I després, quan hem fet ja la paperassa, ens assabentem que tot era el mateix projecte. Això hem de treballar-ho. I després, jo crec que és també una cosa de raó i de justícia que els centres que han fet un tremendo esforç per complir amb excel·lència les funcions exigibles a tot museu, jo entenc que és raonable i crec que tots i totes podem estar d'acord en això. Almenys és un parer que és una convicció que tenim, que aquests museus, a través del sistema que siga, de posar-los en un registre especial, de donar-los un reconeixement, un títol especial, s'han de beneficiar d'un règim de tutela més flexible. Perquè com anem a demanar-los a alguns dels museus que hem vist abans el mateix nivell d'exigència, de presentació, de projectes, etc., des del punt de vista de sotmetiment a autorització prèvia, quan resulta que són exemplars en el sentit de tindre espais, per exemple, per a la restauració, amb totes les condicions, amb personal de primera responsable de les intervencions. Jo crec que és raonable que anem cap a aquest model. I bé, simplement volem acabar en fer un reconeixement a totes les companyes i els companys que heu posat aquests fonaments del sistema valencià de museus amb el vostre treball duríssim des de l'ençà de la transició, perquè té un mèrit absolut el que heu fet i en alguns casos és veritablement miraculós, i així entre nosaltres tenim alguns o algunes de vosaltres. I això, moltes gràcies, moltíssimes gràcies a tots vosaltres per haver estat així avui acompanyant-nos a l'administració tutelar i una altra vegada més el reconeixement a l'Ajuntament de Petrer per posar els mitjans i el personal fantàstic que ha fet possible les jornades. Moltíssimes gràcies. Hola. Yo soy Laura del Museo de Villena, Laura Hernández, y quería preguntaros sobre las bases de datos, el sistema
Creo que tengo entendido que la Consellería está implantando una base de datos, Musella, me parece que se llama, para inventario de fondos. Entonces yo quería saber cómo se implanta, cómo funciona, si tenéis experiencia en ese sentido y si la pensáis implantar en todos los museos. Gràcies. GV Musella és un programari que la veritat és que està funcionant molt bé i és d'accés públic gratuït. L'únic que heu de fer és demanar-ho a la Direcció General a través de la direcció de la pàgina web de Patrimoni Cultural i Museus dins de la web de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. I tenim una tècnica, està especialitzada en la qüestió d'inventaris, que és Mònica Vázquez, i vos atendrà en el sentit d'accedir al mateix. La gent que està treballant en GV Musella crec que coincideixen en que és una eina adequada, flexible i que és prou de recomanar. I pel que fa a l'abast, en el sentit de si anem a exigir-ho sí o no, de moment no és una cosa normativitzada, està oberta. N'hi ha gent que està treballant encara amb el... Perdona, Laura, ara te... L'SVI, sí. I n'hi ha gent que està treballant en el Domus, és una cosa que també hem de reflexionar. Tenemos que reflexionar acerca de si generamos ese estándar, esa obligación, si no y de qué manera. Lo que está claro es que tener una interfaz de software que nos permita fácilmente volcar vuestra información a nuestro inventario tiene esa ventaja, claro, a efectos de tener inventario global de todos los bienes muebles protegidos desde la óptica de los museos en la Comunidad Valenciana. Y por ahí iría esa necesidad de recurrir a ese programa específico de la Consellería. Sí. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna pregunta més? Hola, bon dia. Jo soc Rosa Marzo, de la Cultura Crítica, una empresa de gestió cultural. I primer que res, donar-vos l'enhorabona per tot el treball que esteu fent. Es nota que n'hi ha moltíssima energia, molt temps invertit, i m'alegra realment que sí que es vulgui donar una nova visió als museus i a les col·leccions museogràfiques. Però sí que he trobat alguna a faltar en la intervenció, que és quan una persona va al museu ha de ser la protagonista, no només el que són les peces, sinó l'experiència. I n'hi ha recursos que són realment molt barats, com és l'storytelling, com és utilitzar les parets amb intervencions artístiques, que dinamitzen molt més la visita, la fan molt més atractiva i eixim un poquet del que són les vitrines, independentment si les vitrines fa de 30 anys, de 10, de 5 o un altre tipus de vitrina encastrar, que realment és com molt més dinàmica i sobretot el discurs pedagògic. A mi em sembla, a nivell de que tingui un impacte real en la ciutadania, que realment és una de les missions fonamentals del museu. I això és la intervenció que volia fer. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu i efectivament estem absolutament d'acord. Hem fet una presentació molt comprimida, hem tractat de tocar molts pals i clar, no s'ha pogut parlar de tot en la profunditat que mereix, però el que acabes d'assenyalar em dona peu a comentar que, òbviament, dins d'aquest exercici del dret a la cultura, del dret a l'educació, etc., dins de la funció didàctica que han de complir per llei els museus, és que l'han de complir. Efectivament, ahí tenim tot un món per explorar. I vull lligar-ho al fet que una de les coses que hem de fer i que proposem és que aquest sistema valencià de museus no siga un fantasma en la llei de patrimoni, sinó que siga el que estem fent ara, un ens viu, que siga una institució que es mou, que genera riquesa, que afegís valor. I en aquest sentit no es tracta de que vinguem nosaltres a soltar un rotllo pontifical. Vull dir, es tracta de que puguem aprendre tots i totes de tot el que estem fent en conjunt, perquè hi ha exemples magnífics a nivell d'aquestes experiències didàctiques, tant des del punt de vista de la recreació, que ara està esdevenint de moda, per exemple, o de les belles arts, de l'art aplicat a la generació i a la recreació d'ambients, etc. A mi m'agrada molt, per exemple, el Guardamar, tota la trajectòria que té de recurs a artistes pel que fa a la generació d'aquests panells de contextualització, i aquestes escultures que són gairebé hiperrealistes, però són art i que atrauen i que transmeten. Clar, ahí n'hi ha tot un món a explorar. També el Museu de Puçol, que està per ací, és superexperts en la contextualització a nivell d'aquest grafisme tan atractiu. Claro, però el bo de tindre un sistema en el que ens vegem les cares recurrentment i que s'organitzen no sols trobades provincials o trobades a escala de tota la comunitat,
sinó trobades sectorials que també se poden anar organitzant, trobades per a explorar la qüestió de la pedagogia, del patrimoni etnogràfic, vull dir, se poden fer mil experiències diverses. Ahí és el punt en el que el sistema donarà a conèixer tot el seu potencial, perquè ahí és on podem aprendre els uns dels altres. I per una cosa per la que vos caracteritzeu també, tot el col·lectiu, és per la vostra generositat. Jo no m'he trobat en cap director o director de museu que diga jo no vull que entres a veure això, aquesta és la meva manera de treballar, això és perfecte, és meu i no vull que ningú ho conega, al contrari, esteu ahí, esteu orgullosos i orgulloses del que feu bé. I nosaltres hem de tractar d'identificar, fer aquest catàleg de bones pràctiques, però no a nivell burocràtic, sinó simplement saber que estan ahí i dinamitzar i facilitar-vos la interacció directa i que nosaltres puguem també aprendre de vosaltres. Clar que sí.